Semblava tot perdut i et vas tornar a aixecar. La teva actitud és qui escriu el teu demà. Has sobreviscut, tot està per començar. Tornes a notar que ningú et podrà aturar. Valors d'esports i escola. En el programa d'avui ens acompanyen nens i nenes i professorat de l'Escola Príncep de Viana i membres del Club INER Lleida Rugby. Sí, i parlarem de rugby, precisament, de valors, de treball en equip i de moltíssims altres temes relacionats tant amb els valors que amb l'escola que no us podeu perdre. Així que, endavant! Agafeu aire i prepareu-vos bé per a aquest programa arriba amb força. Avui ens acompanya el Rugby INEF Lleida i l'Escola Príncep de Viana. La setmana passada, els alumnes d'aquest col·legi van gaudir de diverses activitats relacionades amb el rugby i avui ens ho explicaran. Descobrirem qui és el membre d'honor, una persona que segur que té molt a explicar. I com sempre, al final jugarem a l'endevina com acaba. Comencem! Avui estem acompanyats per l'Antoni Bonsent, director de l'Escola Príncep de Viana, i el David Carreras, director esportiu del Club INEF Lleida Rugby i també formador de l'equip Sub-16. Primer de tot, benvinguts al programa. I començo per tu, David. Quins valors creus que són importants en la pràctica del rugby? Bueno, jo crec que exactament els mateixos que qualsevol activitat de la vida quotidiana i qualsevol altre esport. El rugby per nosaltres no és una activitat extraterrestre ni tan sols espacial com a activitat, i que tots els esports, absolutament tots, tenen o poden ser motors de transmetre valors. El que passa que el que depèn és de les persones que hi ha i que practiquen cadascun dels esports i que estan en aquest entorn. El futbol té els mateixos esports. Podria tenir, o té, creiem, els mateixos valors que es poden transmetre com el rugby, el que passa que l'entorn fa que derivin per un altre costat. I aleshores, el que nosaltres considerem que és normal, nosaltres respectant l'àrbitre és el més normal del món, més faltaria. El respectar l'adversari és quan acabes el partit, estar junts amb l'altre equip, amb l'àrbitre, comentant el partit, ho trobem el més normal, doncs fa que això, vist des de fora, doncs es trobi més una excepcionalitat. I som gent molt normal, Molt normal. I ara, Antoni, parlant una mica sobretot del respecte, no? Del rugby. Vosaltres, en el vostre dia a dia en l'escola, quina importància dieu també en aquest punt del respecte? Crec que és clau perquè l'escola funcioni i el respecte, també activitats del que es treballa de rugby, el treball en equip, l'esport, l'esperit de cooperació, aquests valors a l'escola són claus i el respecte per poder encaminar els nostres alumnes a un bon camí i, home, futurs ciutadans que han de ser, és importantíssim. Doncs ja veiem que és important combinar tant l'escola i l'esport. I fa uns dies, Laura, els nens i nenes que ens acompanyen van fer una visita molt especial al club de rugby de l'INEF. Sí, els nens i nenes de l'Escola Príncep de Viana van poder visitar les instal·lacions de l'INEF Lleida Rugby i fins i tot vau poder aprendre una mica més d'aquest esport. ¿Qué recordeu el que vau fer? Sí, jugamos bastante deporte, me gustó, porque era un deporte que yo pensaba que era puro de golpear, pero a la final me di cuenta que es un deporte de equipo, inteligencia y más que todo es un deporte muy bueno, lo recomiendo mucho para jugar. Molt bé. I recordeu una mica què us van explicar els jugadors que deu veure allà? Sí, de que el rugby no és només de pegar-se, no, és de... hi ha també molts valors. Per exemple, que no sabia lo del tercer temps, no de respecte tant a l'àrbit. Per exemple, al futbol no hi ha tant respecte a l'àrbit com al rugby. Heu anomenat el tercer temps. Algú de vosaltres ens sap explicar una mica de què tracta el tercer temps? Sí, el tercer tiempo es cuando los dos equipos y el árbitro se comen a mediar. Todos los partidos, todo el tiempo comen y hablan de todo lo que pasó en el partido. Al partit? Sí. Molt bé. Y qué decir, el sentimiento, así choca la mano y todo eso.
Veiem que els alumnes van aprendre molt bé el que els van explicar, en aquest cas, la Ona Codina, jugadora del sènior femení, i Alba Herrera, jugador del sènior masculí. Anem a veure què els hi va semblar a ells la visita dels alumnes a les instal·lacions. Soc l'Anna Codina, jugadora del sènior femení i també preparadora física dels equips de formació del club. I bueno, és una sort poder participar en aquest projecte, crec que és molt enriquidor pels nens i nenes i que puguin conèixer diferents esports i tenir referents i que se'ls ofereixi això des de l'escola és una sort que ojalà hagués passat abans, no? Que comencin a passar aquestes coses i compartir aquesta estona amb ells doncs, ha sigut molt guai, ho han disfrutat molt, crec que ho hem gaudit tots, nosaltres també i també n'hem après nosaltres i això. Bé, jo sóc l'Álvaro Herrera, sóc jugador, capità de l'equip sènior masculí i entrenador de l'equip sub-16 ara al club i formar part d'aquest projecte em sembla que és superenriquidor per als nens i les nenes, sobretot per la part que em toca del rugbi, crec que és superimportant que coneguin els valors que aquest esport pot arribar a transmetre, que coneguin una mica la normativa i que s'ho passin bé jugant. Hem fet un petit tastet i jo crec que és superimportant que dintre del món de l'esport vegin en totes les alternatives que tenen i els referents que poden arribar a tenir dins del rugbi. En aquest cas, avui l'Álvaro Herrera no pot estar aquí amb nosaltres, però sí que comptem amb el jugador també del sènior masculí, Eric Jové. Així que donem pas als referents Ona Codina i Eric Jové. Un aplaudiment. Hola. Si em podeu comentar una mica, comença amb tu, Eric, com vas començar en el món del rugbi? Nosaltres a l'institut, al Màrius Torres, fèiem a Educació Física una jornada de... Bueno, fèiem un tastet de diferents esports i una setmana de tocar el rugbi. Aleshores el que fèiem és venien jugadors d'INEP i del club ensenyant rugbi, igual que la jornada que heu fet aquí, i aleshores ens pujaven a tots a fer un torneig de rugbi cinta a Ijan. I aleshores quan vam fer el torneig d'allí de rugby cinta, doncs a mi em va agradar molt tot l'ambient, totes les instal·lacions i tot, i la gent que està involucrada en aquest torneig, i em van proposar vindre un dia a provar a la setmana, anar a un entrenament, i des d'aquí han passat 6 anys i mig des de llavors. M'has anomenat el rugby cinta, pots explicar això una mica? Sí, nosaltres, per exemple, els equips del sènior femení i el sènior masculí i les diferents categories que tenim al club, juguem a rugby entre cometes normals, que és rugby amb contacte, rugby amb tot el que comporta la lluita i el contacte. Rugby cinta seria rugby sense contacte. No hi ha tornar dels placatges, d'anar a terra... És una mica al principi com a iniciació, però que no fessin contacte, més és el que ens van ensenyar. Aleshores ja vam passar més al rugby més normal. És l'inici per als més petits? No seria l'inici, perquè per exemple jo porto un equip de pecos de 10 anys i aleshores sí que fan rugby normal, sí que fan rugby a contacte. El que com que teníem poques sessions a l'hora del col·le de fer-ho, doncs ens van ensenyar primer aquesta modalitat de rugby. Molt bé. En el teu cas, Ona, com vas endinsar-te en aquest món? Com comencé? Jo feia atletisme i estava molt cansada, tenia les sessions molt col·lectiu i recordo un estiu que miràvem a la tele un mundial de rugby femení, pues xaboga, que xulo, vull trobar-ho, aquest esport em crida l'atenció i hasta tenia un company al clàssic que jugava, vaig anar a provar i us-ho. Que llets. Aprofito tu mateixa, ets comentàvem els alumnes que el rugby no és tot el contacte físic, que hi ha molt respecte. Com ho viviu vosaltres des de dins aquest contacte que des de fora pot arribar fins i tot a espectar i que molta gent no s'anien a provar aquest esport? Al final és molt segur, hi ha moltes normes i no es permet, els placatges, com no m'explica, eren de la cintura, hi ha moltes normes que fan que el joc sigui segur i en el portal va ser editorial que volem jugar per no saber cada moment fem a ningú, llavors si no vivim des de la normalitat perquè hi ha molt de cuidado, juguem amb proteccions vocals en cas de... Llavors la relació amb els adversaris, com heu dit, és bona. Clar, després de
no vull dir-li lluita, no? Però després de tot aquest contacte que hi ha dins del camp, com és aquesta relació amb els adversaris? Al final sí que li podem dir lluita perquè són 80 minuts d'un equip enfrontats amb l'altre, però al final per molt que hi hagi lluita, és un equip de lluita. És de tu contra l'altre equip, de guanyar la divisió de pilota. Sí, i aleshores sí que és cert que tenim aquests 80 minuts de coets, són els nostres rivals, però en picant acabat el partit jo els considero més companys que rivals, perquè sense ells nosaltres no seríem capaços de jugar el partit i a la inversa. Ells, si nosaltres no hi apareixéssim, ells tampoc podrien jugar. I aleshores ja sí que has estat aquests 8-90 minuts de tensió, com a qualsevol altre esport col·lectiu, però després ja està, tot queda al camp. Per això també el moment del tercer temps que ens han explicat molt bé els alumnes. Vull preguntar-vos també com se gestiona la frustració, perquè no tot són victòries dins d'un camp i en general en tots els esports i a la vida, no? Sí, el rugby, jo no he provat gaires esports, però el rugby sí que és una cosa que la manera de gestionar tota la frustració és moment a moment, no és simplement al final amb la victòria. Pots acabar un partit havent guanyat i no sentir-te còmode amb com has jugat. Aleshores, cada placatge, cada passe, cada jugada, cada ocasió de fer la feina que en teoria has de fer, és un moment per gestionar-te bé a nivell emocional. És algo molt emocional, perquè al final estàs placant o plaques o no plaques. I aquí el maneig de les emocions és molt important. Recordo que el dia que els alumnes us van visitar vas comentar que quan vas començar, Ona, hi havia poques noies, no? Sí, jo quan vaig començar, jo vaig entrar, eren 3 noies, també era un equip on era mixta, per tant era sub-16, per tant això eren 3 noies i clar, cada vegada aquí era també un equip on hi ha més noies, un equip de formació on eren una potència de noies, llavors vau veure això quan jo vaig començar, ojalà, no? Com a vegades costen principis i quan no saps jugar, doncs, que dic que vinen aquí, quan només sempre és noies, doncs no, se t'hagi i ho t'estan mirant a noies en aquí. Molt bé. Hi ha algun alumne que tingui una pregunta per l'Ona i l'Eric? Us veu quedar algun dubte? Ho tenim tot resolt. Molt bé, volem parlar també de la haka, la coneguda haka de la selecció dels All Blacks. Anem a veure-ho. En el vostre cas, la haka no la poseu en pràctica, però ens han dit, ens han xivat que teniu un crit. Com és aquest crit? I crec que els alumnes que hi ha avui aquí se'l saben, no? Al final, nosaltres la haka no la fem perquè és maori, al final és el que fa la selecció neozelandesa i és algo que ells tenen inculcat. És un crit de guerra maori que al final és per intimidar l'altre rival i per a motivar-te tu a l'hora d'entrar. Nosaltres el que fem amb els més petits de casa, fem un crit que sí, com has dit, els nois ho saben i ara echarem. A veure com és això. D'on venim? De Lleida! Què mengem? Carbó! I què fem? Rugby, rugby, Lleida! Molt bé. Doncs ens quedem amb el missatge que ens han donat l'Ona i l'Eric i res, moltes gràcies per vindre, ha estat un plaer, així que un aplaudiment per ells. Doncs gràcies a l'Ona i a l'Eric, com representants d'aquest club de talla rugby, un club fundat l'any 1984 i que actualment compta amb 9 equips i 250 jugadors i jugadores. David, per començar, com aconseguiu que amb un club així gran, tants equips, amb tants jugadors, es mantingui el caliu? Picant pedra cada dia. No hi ha més secret. La veritat és que per les dimensions de la nostra ciutat,
les alternatives que té el jovent també de fer activitat física i esport, que afortunadament doncs, hi ha molta oferta. A mi sembla que estem més o menys en el que podria ser una mica en el màxim aquest de sostenible, també perquè nosaltres som un club aficionat, o sigui, des de l'anterior amateur. Això vol dir que tots i totes posem diners de la nostra butxaca per mantenir i tirar-me endavant, perquè no em sosaré bonajes. És un repte que funcionem i ens movem molt per cor i per voluntat de tothom. És una història potser que també ve des dels seus inicis, no? Perquè recordem que aquest club està fundat per iniciativa d'un professor d'INEF UDL amb l'ajuda dels propis alumnes, que a més hi ha una curiositat, abans sentíem a l'Ona que potser no tenia tantes companyes actualment, però el primer equip que es funda de l'INEF Lleida és un club femení, per tant sou pioners, no?, en això del rugby femení a la ciutat. Sí, l'equip, el primer equip que es va federar en el club va ser l'equip femení. Em sembla que va ser l'any 83, 84, aproximadament, perquè un grup de noies, doncs, amb motiu del professor de Fedi Joven, doncs, es va animar i va dir, ostres, però podíem competir, i per això s'havien de federar i necessitaven una estructura per fer-ho. I la situació actual del rugby femení, tu com la veus, tant dintre del club com en general, com està actualment? Jo crec que el rugby femení, a mi em sembla que l'esport femení en general està en un moment d'expansió i de molta difusió i molta visibilitat. Això és cert. I afortunadament entrem a dins d'un escenari on hi ha molta visibilització de l'esport femení. Però nosaltres, aquí afortunadament tenim noies de l'equip femení que és a dir, el nostre origen és d'equip femení. Aleshores, nosaltres, les noies, no és que tractem a les noies, que venim d'esport femení i les noies tenen absolutament... Jo diria que els nois tenen els mateixos privilegis que les noies, diguem-ho així, sí, tens la barra. I entre l'equip masculí i femení heu aconseguit bastants èxits al llarg de la vostra trajectòria, 3 campionats de Lliga, i a més hi ha hagut tant jugadors com jugadores seleccionats, tant a la selecció espanyola com a la selecció catalana. I a nivell de club, com ho senten? Això us omple d'orgull i també a nivell de jugadors com es porta tot aquest tema? La veritat és que, afortunadament, en els primers anys, en els anys 80, més o menys l'accessibilitat de jugadors i jugadores a les seleccions tant catalana com espanyola, diguem que no hi havia tanta competència com ara, perquè estàvem parlant d'un volum en relativa inferior, aleshores anaven allà, estava molt bé perquè nosaltres, sent qui som i estant on estem, que tinguessin en compte i que tinguessin jugadors i jugadores que podien representar el país, doncs això està superbé per qualsevol club, més faltaria. El que passa que amb el temps, afortunadament, també hem aconseguit mantenint una mica aquesta idea i sent un referent. I clar, com a club et dona, a vegades, jo penso que és l'indicador de la qualitat del treball que estàs fent. Perquè tots els jugadors que han arribat a seleccions i jugadores que han arribat a seleccions, tots han començat en el club. És a dir, van venir el primer dia i com ells van venir el primer dia allà, doncs, provar, no? Una mica, aquí què s'ha de fer, no? I això de què va? I poder ajudar a jugadors i a jugadores en la seva projecció, que puguin arribar a ser internacionals, és que... Sí, i fantàstic. I no només són jugadors, no? També parts d'equips tècnics i anàlisis també han estat... Jo crec que això també forma part una mica del nostre context, perquè som el club de diner. I aleshores, nosaltres, com en la part acadèmica, formem especialistes de l'esport. I resulta que hem pogut tenir entrenadors de seleccions, hem tingut preparadors físics i tenir preparadors físics en les diferents seleccions masculines i femenines de 15 de 7, analistes, fisioterapeutes, preparadors físics, i això encara complementa una mica més no només el treball de formació amb jugadors i jugadores, sinó també el treball de formació i l'experiència que pots oferir a noves professions vinculades a l'esport, i això està molt bé. I quin és el secret del club per aconseguir que tanta gent arribi a aquesta meta, diguéssim? Picar pedra cada dia.
No, és que no hi ha secret, de debò. Sí, és això i intentar sempre ser molt honest i no generar falses expectatives a ningú. Nosaltres no podem generar falses expectatives ni a jugadors ni a jugadores. No, vine aquí que et solventarà la vida. L'únic que fa el rugby per la vida és preparar-te per ensenyar-te com és la vida. Perquè portes una pilota i en qualsevol moment ve un cop, et tira al terra i has de decidir si t'aixeques i segueixes o et quedes lamentant-te. O sigui que, i això en qualsevol de l'àmbit al que ho facis com a jugador, com a físic. O sigui que som molt més que llatros. I parlant una mica de la base ara, de com està la situació actual de la base del club. Bueno, n'he passat períodes fluctuants, és veritat, perquè, ostres, després a mi em sembla que encara estem una mica a la cua dels efectes postpandèmia, i mira que sembla que ens queda lluny, però a mi em sembla que ha de generar una manera de fer i d'entendre i de relacionar-nos tots plegats que, ostres, que no sé, que ha marcat una tendència, sobretot amb el tema del compromís, tant dels nens i les nenes com de les famílies. I aleshores, bueno, doncs això, a mi em sembla que el gran hàndicap que ens trobem ara, però no només en el cas dels rugby, sinó que de l'esport en general és una mica aquesta sobreprotecció que hi ha familiar sobre l'evitar que els nens tinguin qualsevol tipus de frustració i fer allò caixetes de cotó per menjar, i va dir, no, aquí, aleshores, doncs això, la veritat és que a vegades et genera i el context en el que fem al rugby, entrenem a 5 o 6 sota 0, quan plou, quan hi ha boira, fent desplaçaments sempre amb autocap, però fem desplaçaments llargs, ens passem el dia fora i això has de trobar una mica l'equilibri. I l'esport com a tal requereix molt de sacrifici i molta capacitat per resiliència. I per tant, una mica aquest bloc, abans sentíeu que ho explicaven, com els transmeteu a la vostra base que realment el rugby no és un esport violent, no? Sinó que es comenta el respecte, tot i que des de fora pugui semblar que hi ha un contacte tossiu i així. És un esport de contacte perquè ve d'una substitució civilitzada de la guerra. Aleshores, el que fem és sobretot intentar generar contextos molt segurs i ser molt estrictes amb la regla i les regles que van vinculades a la seguretat del jugador, tant sigui en les qüestions del contacte, que aleshores, començant per els exercicis d'entrenament, les tasques que els hi fas fer, que siguin supersegures i molt controlades, i per això que els nostres tècnics i tècniques estan molt preparats per això, des de la qualitat del material que fa servir i nosaltres, ells quan van venir també ho van veure. Per exemple, en el nostre club, tots els menors d'edat els obliguem a jugar en braç, en el cas i el protector bucà. Aleshores, intenta generar, és un esport de contacte sí, però que sobretot a l'entorn i tot el que depèn de tu que sigui el més segur possible. I aleshores minimitzar, dir, això d'arribar amb un al terra tampoc és, si ho fas bé i de manera segura, serveix. I ara parlem una mica de l'escola Príncep de Viana. Antoni, ara que no us escolten en l'anglès, com són en el seu dia a dia? Com es posa? Bueno, és una escola moguda, però és una escola que està ben gestionada, tots els docents ho treballen molt bé, estan molt implicats i mitjançant molta activitat, són nens molt actius, dinamitzem també una mica el pati, anem dinamitzant, canviant una mica el tipus d'esport, perquè hi ha esports com pot ser el futbol, no? És un esport que hi hauria d'un àrbit a cada pati de cada escola, però en general molt bé. La gestió de l'alumnat és molt bona. I el 2018 va fer 25 anys el centre, tot i que l'edifici té més de 100 anys d'història. Tu creus que els valors que hi ha en aquest edifici, la història s'ha transmès en el seu dia a dia, o sigui, ha perdurat fins al dia d'avui? Home, sí, sempre, només l'estructura de l'edifici, passant de ser mariste, després va ser medicina,
anat canviant, bueno, ja hi va haver un canvi, no primer era Príncep de Viana, per això és Príncep de Viana, i ara estem ubicats al carrer del Claver, però sí, aquests valors van ser subtint i tenen penes actualitzant l'edifici a poc a poc, perquè clar, és més atíric, és un edifici molt d'història. I teniu activitats com el Pla Educatiu d'Entorn de Lleida. Explica'ns una mica en què consisteix aquesta activitat. Bueno, el Pla Educatiu d'Entorn al final el que ens ofereix és diferents oferta educativa i formativa a tot el nostre alumnat, des de teatres, des de sortides, Caixa Fòrum, des d'activitats esportives, des d'extraescolar, i al final el que fa és tenir una gran varietat d'oferta per al nostre alumnat. I això com ha ajudat tant a l'entorn escolar com als possibles alumnes que puguin reproduir en l'alumnat? Home, ajuda, no? Tota activitat que es fa, sigui fora, sigui a dins, visitar museus, visitar teatres, això al final és un bagatge cultural que el nostre alumnat té, que d'una manera també els ensenya les ciutats i els ofereix aquests valors, no? I per seguir parlant de projectes que teniu a la vostra escola, també està el projecte Alter, que el vau integrar l'any 2001, també se'ns té 5 cèntims de què tracta? Sí, aquest projecte el que busca és connexions a través de l'art. Cada curs es va visitar una exposició artística, o sigui Museu Morera, o sigui, en aquest cas aquest curs vam anar al dipòsit de l'aigua i vam anar a veure una exposició feta per nosaltres de la Marina Núñez, i allà vam veure una exposició que es deia Visiones, i els nens, després de l'exposició, miren, creuen conceptes, en aquest cas primer va sorgir l'aigua, aquest projecte el que busca és anar fent connexions, d'aprenentatges des de l'aigua, poden passar a microorganismes, poden passar a l'Ajuntament, poden passar a diferents espais de la ciutat o fins i tot anar a buscar l'Holocaust, no? Es va molt bé i el que busca és a través de la llengua. Aquest projecte el que busca és el treball de la llengua catalana, però d'una manera interdisciplinar. I podem involucrar medi, matemàtiques, però la base fonamental és el treball de la llengua catalana. Com d'important és també aquest treball de la llengua per poder entendre's entre tots i desenvolupar aquests valors. Sí, no, és importantíssim, no?, el valor de la llengua, no?, com la llengua catalana, altres llengües no, però clar, que estem aquí intentem fomentar al màxim la llengua catalana, que és complicat a dia d'avui perquè tenim molta varietat i molts idiomes, arriben gent de tot arreu que tenen molts, bueno, la seva llengua materna és una altra, però nosaltres la nostra feina és intentar fomentar la llengua catalana al màxim. Tu, Antoni, ara mateix ets director, però també has practicat esport tota la teva vida, has sigut entrenador tant d'equips de futbol com de bàsquet. Amb tota aquesta experiència, amb què et quedes? Quin aprenentatge has portat amb tu arrel de tota aquesta experiència, també molt relacionada amb l'esport? Bueno, al final et quedes amb vivències, valors, no? Amics, crees moltes amistats, i l'esperit aquest de superació, no?, i esforç que has d'anar fent al llarg de la vida, com molt bé diu el David, no?, si a vegades caus, doncs t'has de tornar a aixecar, has de decidir si tornes a aixecar o et quedes a terra, i aquesta és la feina amb disciplina. És això que has quedat, que l'esforç de l'esport i la vida és el mateix, al final és una cosa que va pujar. I tant com la teva versió docent com amb la teva versió més esportista, tu creus que són dos noms que necessiten confluir també per formar les persones del demà? Jo crec que sí, jo crec que és bàsic, no? L'esport al final és el que diu, l'esport és salut, no? Diguem-ho així, hi ha l'esport salut, l'esport competitiu, però al final l'esport és valors, no? Impressió, valors, tot va lligat, anirà estretament lligat. Abans hem parlat amb la Ona i amb l'Eric, però dins dels equips hi ha moltíssimes persones que fan una tasca molt gran perquè aquests puguin tirar endavant, no deixi Laura? Sí, dins d'un equip hi ha molta gent darrere que fa tota la feina possible perquè l'equip i el club funcioni. A veure si algú de vosaltres me sabria dir qui poden ser aquestes persones que apareixeran ara en pantalla. Qui creieu que poden ser? Quina pot ser la seva tasca? Per aquí heu dit alguna cosa? És entrenadora o entrenador. Podria ser entregadores. Preparadores físiques. Deixem que el David ens ho digui, que ens ho expliqui. Qui són? Quina és la seva funció i la seva importància dintre del club? Elles són la Viviana Alpadó i la Mireia Atrapat, que estan en el club perquè porten els seus fills
i els seus fills estan fent tot el procés des de l'escola fins als equips de formació i a Granada Mireia, fins i tot ja pràcticament a l'equip sènior, i són dues persones que estan involucrades constantment. Són d'aquelles que ens hem de remengar. En el cas de la Viviana ens està portant tota la coordinació més logística de l'escola, la qual cosa implica que quan fem aproximadament 15 activitats amb l'escola de rugby que pleguen a 300 o 400 nens que venen de tot Catalunya i la logística que hi ha, perquè a part de l'organització de la part esportiva, això s'encarrega la Javi, però de la qüestió més logística i del tema dels tercer temps, clar, donar tercer temps a 350 nens o 400 nens, el que passa és fàcil, no? Doncs se'n va coordinant allà amb pares i famílies i la Vivi és una autèntica referent amb això. I l'altre referent és la Mireia, que especialment la Mireia s'encarrega de tot el tema de la part logística de desplaçaments del club. Tots els nostres equips del club, des dels més petits als més grans, tots viatgem sempre a tocar, sempre, o sigui el desplaçament. I aleshores, clar, hi ha caps de setmana que surten 8 autocars pel rugby, no? Tot i que a vegades intentem combinar-los i que facin ruta també, no? Perquè si no, això agrada molt. Però, afortunadament són dues persones d'aquestes que fan feina invisible, però que sense elles és evident que estaríem encallats, seguríssim, i val la pena que siguin referents. Són una clara representació del que ens explicaves abans, no? Del treball d'equip entre tots, d'arremangar-se per poder tirar endavant. Sí, és que són... Per això vam escollir a la Viviana i a la Mireia com a exemple de referents, que tenim molts altres, afortunadament, perquè quasi que tenim 40 persones involucrades a dins a tota l'estructura del club, però com a referents així més importants em sembla que Fídia. Doncs ja ho sabeu, la Mireia i la Viviana, persones importantíssimes dins del club perquè es puguin viure les millors experiències, així que, sisplau, un fort aplaudiment per ells. I ara toca que el nostre públic jugui una mica. Sí, anem a jugar a l'objecte amagat. A veure si veieu un objecte, per aquí no, que es veu clarament, un objecte relacionat amb el rugby. Aquí está. Eso. Està més amagat. La pilota, eso. Ahí está la persona. Està molt més amagat. Quina pilota? A veure, Pau, han assenyalat una pilota. Sí, em sembla que hi ha alguna cosa aquí. Qui vol anar a agafar-la? Tu fes el repel? Ves tu mateix. Atala. Això mateix. A veure, porta-la. Què sabries explicar què és això? Yo creo que eso es una pelota de rugby. Vale. És nova? Yo creo que es dels anys 60. A veure. La porta des del club, el David, que s'expliqui. Aquesta pilota, David. Té tota la raó, vull dir, ho hem endevinat. Aquesta és una pilota és fabricada a mà i el fusil de mà, i l'he portat perquè, de fet, simbolitza una mica tot allò que civilitza la batalla que és Human Conquer. És a dir, en el cas del rugby, si no hi hagués la pilota, allò seria una batalla campal, no? És un joc de guerra d'invair l'espai de l'altre. I aleshores, en el moment en què poses la pilota, has d'establir normes de què pots fer, què no pots fer amb la pilota, quan un contrari la té, quan un company teu la té, i aleshores a partir d'allà és quan les regles del joc comencen a tenir sentit. I és una de les coses que a mi em sembla que ens marca una mica i que es transmet en tot el respecte absolut per les regles i el respecte a tot el que implica poder jugar, que això va amb els adversaris, amb l'àrbitre, i això és una mica el que simbolitza. A més, amb aquesta pilota, només fa, no sé, jo diria que quasi 40 anys que la tinc,
però va jugar un sol partit i va ser la vam fer servir en la primera part del partit que jo em vaig retirar, perquè ho vam pactar amb l'equip contrari, però és injugable, i em dic acostumat ja pràcticament amb una sintètica, tu daves això i això quan es mulla, bueno, és impossible ja, però amb l'altre equip, a mitja part que ens queien sense la pilota, dir, parlem de pilota, i sí, hem fet l'acte ja simbòlic i ja està, però bueno, li tinc molt de carinyo, però bàsicament per nosaltres és el que significa això, que dona sentit a la guerra aquesta que fem permanentment, però amb respecte absolut. Doncs també no fa gaire els nens i nenes que tenim avui aquí a Plató van gaudir d'un pati molt especial. Tu en saps, Laura? Jo crec que ells i elles ens ho poden explicar millor. Correcte. Com ho has dit, això? No. Com ho has dit? Pati de l'Oros. Què veu fer aquest dia? Jocs. Jocs al pati? Jocs amb valors i amb equips de la nostra classe. Quin joc us va agradar més? Que em recordeu? Com? Sí, continua. El pedra, paper, tisora, heu dit. Com se feia aquest joc? Jugàvem amb el nostre cos. Pedra, Correcte. Vale, la tisora? Molt bé, i algun altre joc? Recordeu per fer equip? Teníem que ordenar-nos per la nostra data de naixement i teníem que fer sense parlar. Llavors, amb aquests jocs que m'expliqueu, quins valors creieu que heu d'aprendre i que us va ensenyar? Hem après a coordinar-nos millor i a treballar en equip. Molt bé. Doncs el pati és una experiència molt gran i que sempre el gran protagonista és el nostre pingüí. Nosaltres ara ja comencem a arribar a la recta final d'aquest programa i abans hem deixat jugar els nens, en que busquessin l'objecte amagat, però creiem que vosaltres també podeu jugar una mica. Llavors passarem a l'endevina com acaba, on veurem una jugada de rugby, en 4 opcions, i llavors haureu d'endevinar com acaba aquella jugada, així que anem a veure-la. La veiem a la pantalla, la jugada, i just aquí es congelarà. Ara jo us dono 4 opcions possibles. Primer de tot, donar-te en dos, després deixem al públic contestar. La primera és que aquesta jugada acaba amb try, amb falta, amb penal, o la pilota va directament fora. David, tu que ets l'especialista aquí. No veig exactament qui és Kula Potman. 14. Sí. Va, amb vot de confiança diem que m'assaig un try. Amb try, i tu? Ja veu. Ha sigut el conspès, no? Sí, però l'espero de molta distància, I el públic què creu? Com acabarà aquesta jugada? Amb try, amb falta, penal o fora? Ja diferents opinions. Anem a veure com acaba aquesta jugada. Fora! Doncs en efecte, acabant amb try. Aquí, David, ens podries explicar una mica el que significa aquest try, que ens pot semblar una paraula una mica estranya, però què és? No, de fet el try és en anglès, però és un assaig. I aleshores és la màxima forma de poder aconseguir 5 punts, que hi ha diverses maneres d'aconseguir punts en el rugby, i és plantant la pilota, posant la pilota en el terra, a sobre o més enllà de la línia de gol. I es diu assaig perquè antigament l'aconseguir arribar en aquesta línia no puntuava, sinó que el que et permetia era poder fer un gol, un intent, o sigui, tenir un intent per fer un gol, i el gol és el que puntuava, passar. Aleshores, per això se li diu assaig. I com veiem a la jugada, la importància que té aquest esport d'esforçar-se fins al final. Bueno, és aquí una de les coses que... Jo me'n recordo, jo venia a jugar a handbol fins als 17 o 18 anys i en el primer any de carrera vaig compatibilitzar, vaig començar a fer rugby, vaig dir, això és molt xulo. I handbol jugava de porter. I el primer partit que vaig jugar de rugby
no menteixo, no vaig tocar la pilota. No vaig tocar la pilota, que estava desubicat. Però mai a la meva vida m'ho havia passat tan bé i mai a la meva vida havia tingut tanta sensació de col·laborar i aportar per un equip. I vaig dir, això, gràcies a en Vol per l'experiència, però em passo el rugby. I tu, Anton, com has vist, no? La importància d'esforçar-se fins al final? Podem parlar tant del rugby, també la vida acadèmica o en la vida en general. No, la veritat és que la importància també d'aquest treball, no? Perquè el que té la pilota, però la resta també no, que l'ajuden, no? L'arcament del Telle perquè arribi a bon pont, no? O bloqueixen a l'equip adversari perquè ell pugui entrar. I no és aquest treball, no? Aquesta unió, no? La unió fa la força, no? Si diu, i al final és aquest. Passar la família, la feina... Sí, és així. A tot arreu. Doncs, Antoni i David, moltíssimes gràcies per haver vingut. Esperem que hagueu estat el més savis possible. I nosaltres, fins aquí arriba aquest programa de referents. Nosaltres marxem, però tornarem amb més esports, amb més valors i amb més escola. Gràcies. Gràcies. Patir la por per tot el que és nou, compartint el camí que ens ha dut fins aquí i ens hem llapat la ferida cavalcant per la vida. I ara que ens tirem per les baixades sense frens i